Esquerra de Menorca, Esquerra Unida assegura que es mantenen en la mateixa postura que fa 6 anys quan l'oposició a les rotondes a doble nivell, iniciades pel govern del PP, va esdevenir un dels punts que va unir els partits que des de 2015 formen l'executiu insular. Per això els socis de Podem diuen no entendre la decisió de la Conselleria de Mobilitat de no tirar en terra la rotonda de l'Argentina, especialment tenint en compte les possibilitats que obre la nova normativa del govern. Un manco que s'estudia la situació passagística de sa, com està reconegut, de fet, per el govern balear en el decret 8 del 2020. La polèmica sobre les rotondes a doble nivell també va mobilitzar bona part de la societat menorquina i en el primer acord de governabilitat entre PSOE, Més per Menorca i Podem es va recollir la voluntat de totes tres formacions de fer tot el possible per esbocar tots dos ponts. Un compromís, però, que es va reformular de forma més genèrica en els segons acords programàtics de l'any passat. Ara, des del GOP Menorca, també demanen explicacions. És evident que el cas de Rafal Rubí és un cas més flagrant, perquè hi ha unes navetes al costat, és una zona que estava bastant natural i que, per tant, l'impacte és més evident, però bueno, a l'Argentina també hi ha un impacte paisístic evident que va mobilitzar a molta gent, perquè aquest projecte, recordem que originàriament no incorporava cap d'aquests ponts. Des de posicions ideològiques ben diferents també es fa una crítica similar al PP Menorca, tot i que en defensa de les dues rotondes a doble nivell, també acusa l'equip de govern d'incoherència i d'actuar de forma arbitrària.